A l'any 2086, dos pacífics aliens van aplegar a la Terra per demanar-nos ajuda. A canvi, ens van donar els plànols per al nostre primer hiperconductor, amb el qual la humanitat ha pogut viatjar més enllà de les estrelles. Per això s'ha format un equip d'individus molt especials, amb la missió de protegir la Terra i els nostres aliats. Es tracta de pioners valents, partidaris dels ideals de justícia i destinats a defendre la llei i l'ordre per les noves fronteres. Estes són les aventures dels Guardians de la Galàxia.